Amb aquesta escena, la sisena, acaba l'exposició. En la primera fèiem explícita la dificultat de començar. Vam decidir que no volíem narrar una història, sinó tallar a través de la història. És a dir, extreure seccions possibles de la densitat atapeïda dels estrats de memòria. El fardo, de Júlia Spínola, que arrencava el gener com una massa pesant i compacta de cartró premsat, s'ha convertit en Brazos, Chorros, Mismo Dos, una versió descompactada del volum original. Cada escena ha estat com un d'aquells braços raig, seccions extretes de la massa pesant de la història. Ara, la dificultat és tancar. Fa mesos que mantenim inestables els contorns d'una exposició. La seva última configuració no podia conduir de cop i volta a un lloc de detenció, a un lloc quiet en què rendir-se a l'apaivagament d'allò estàtic. Aquesta última escena és un tancament que obre. Condueix a alguna cosa que té a veure amb l'esborrament o allò borrós. Esborrament de límits i d'identitats, incloent-hi la de l'espai. Aquesta escena no és una fi, és una fosa a negre de transició que conté i anticipa la incertesa respecte d'allò que vindrà. Desdibuixar el perímetre. El 2012, Luz Broto presentava a la capella Donar pas a allò desconegut, un títol que resumeix el que invoca aquesta escena. Aleshores, es va tractar d'obrir les finestres, portes i altres obertures que havien quedat tancades des que la capella de l'antic Hospital de la Santa Creu havia passat a ser un espai d'exposicions. Per realitzar aquella acció, l'artista va repassar no només la història del lloc, sinó l'evolució dels seus graus de porositat. En particular, la suma de petites decisions i de persones que confluïen en la gestió de les seves zones i dels seus temps d'obertura i tancament. Set anys després d'allò, la nova proposta de Luz Broto, extreure els panys, prolonga la seva atenció a les zones liminars, situant-se de nou a la interfície entre el dins i el fora. I ara, ¿quieres sacar-la tu? Uau, espera. I ara, abans que s'apaïs la Inés, li explicarem això, Aquest cop, el que s'obre és el forat del pany, que suprimiria el que fa possible el tancament. S'han tret els panys de les dues portes de l'accés principal, alterant el protocol de seguretat de l'espai. Si bé amb una estratègia diferent, Francesc Ruiz genera també una continuïtat interior-exterior. L'ICA Mòbil reprodueix a l'interior de la capella el grafisme de l'ICA Mòbil, que acostuma a reordenar i copar les façanes dels comerços que venen els seus productes. L'ICA Mòbil és, segons l'artista, una forma d'arquitectura adhesiva, una operació de recobriment que està uniformitzant, de manera sigil·losa, però implacable, comerços i carrers a escala global. La relació, dins i fora, es converteix així en alguna cosa molt més inquietant. L'homogeneïtzació adhesiva esborra la distinció entre la sala i l'espai urbà, deixant-nos sense fora de la lògica i implicacions corporatives. Tere Requerens va exposar per primera vegada a la capella la seva instal·lació Terremoto, l'any 1996. Es tractava d'una escenografia complexa amb prestatges i objectes fràgils que trontollaven i queien a mesura
que se circulava per un terra desnivellat i inestable. 23 anys després, l'artista torna a la capella amb dues propostes vinculades a altres països. Malgrat la distància geogràfica, els valors que defineixen la seva obra des de la intensitat vital segueixen sent els mateixos. En aquest sentit, les seves vivències en altres contextos suposen una metodologia de reconeixement i empatia amb els altres i les seves experiències en llocs com Mali o l'Iran li brinden una aproximació emocional i íntima en què el seu mode de vida connecta i s'equipara amb les persones que coneix. Així, viure amb pocs diners li permet entendre l'economia del país i funcionar des d'allò local, és a dir, des d'un coneixement real de les situacions quotidianes, socials i polítiques de cada territori. Écoutez Mali és una instal·lació que recopila frases d'intel·lectuals i habitants de Mali seguint la tècnica local del Bogolan, un sistema de dibuix i grafia directament amb terra sobre teles de cotó. Així, la terra, el lloc, parla literalment a través de les opinions i les idees de les persones que hi viuen al marge de qualsevol jerarquia. De manera voluntàriament forçada, la posada en escena travessa el mur blanc i neutre que fa d'arc d'entrada a l'exposició i afegeix una nova barrera i distància entre el veïnat i les arts visuals. Penjada com si fos roba estesa en un espai exterior, la instal·lació inclou un últim detall formalment subtil, però fonamental a escala discursiva. La peça està orientada a la Meca. Fourrier, 1398, For Sale, és un vídeo recent en què l'artista reacciona, artísticament, davant la fràgil situació de l'Iran, després de les greus inundacions que es van produir entre el març i l'abril d'aquest any, però també davant la pressió a què el sotmeten la corrupció del seu govern i unes polítiques internacionals nefastes. D'aquesta manera, la complicitat, l'estima i gairebé la pertinença la porten a desenvolupar una acció poètica. Requerents viatja al metro de Teheran, venent dibuixos sobre paper translúcid de contorns de cossos i les seves articulacions. L'acció dura fins que un treballador del transport li diu que seria millor que deixés de fer-ho. Jara Rocha i Joana Moll eixamplen també el perímetre de l'exposició, abordant-ne l'espai virtual. La seva intervenció pren com a camp de batalla la pàgina d'inici del web de la capella, per observar el tret tecnocolonial de les interfícies. L'operació ha consistit a travessar la pàtina d'informació del front-end, capa visible d'una web, per rastrejar dades que es maneixen inadvertidament al back-end, capa de codi i accés de dades. En particular, la seva atenció s'ha dirigit als trackers, els agents que s'invoquen en entrar a un lloc web. Aquest gest d'entrada l'anomenen trucada. La col·laboració de Rocha i Moll indaga qui convoca aquesta trucada, quines rutes s'activen i quins agents acudeixen a succionar i monetitzar dades quan fem una trucada a la web de la capella. El 9 de maig de 2019 vam executar una inspecció de tots els elements encarregats d'apuntalar la pàgina d'inici del web de la capella, expliquen. Aquest exercici de microarqueologia informàtica express va revelar un total de 111 capes d'informació encapsulada en formats diferents, codificats mitjançant angloacrònims com JS, JavaScript, HTML, Hypertext Markup Language, CSS, Cascading Style Sheets, JPG, Joint Photographic Express Group, o PNG, Portable Network Graphics, entre d'altres. Mitjançant un exercici d'enginyeria inversa, cada una d'aquestes capes va desplegar un món sencer, els tentacles invisibles del qual afecten, de forma profunda, la preservació de l'estructuració contemporània encara alineada amb el colonialisme industrial comercial. Aquest treball és l'esforç per posar en circulació aquestes capes, per activar una conversa sobre quina capacitat de resposta, responsabilitats, assumim davant d'objectes tan mundans com una web pública i quines podem assumir.
Les postals que presenten plasmen aquesta microarqueologia. A la cara, una URL, una coordenada a l'espai virtual, i al dors, les ramificacions opacitades que l'apuntalen, recorreguts geopolítics, temps de càrrega i empreses privades que sostenen un lloc web públic. S'evidencia així, en un cas local i situat, l'aixafament gairebé total de les infraestructures institucionals públiques per part de la força privativa de conglomerats empresarials internacionals. Ego esborrament. El 2013, Half House presenta, o més ben dit, allotja, l'acció Consumir un arbre de Black Tulip. Black Tulip és una identitat col·lectiva i intermitent que fa 10 anys que du a terme accions a Barcelona. Cada acció de Black Tulip convoca un grup de gent variable i que resta sense identificar. Black Tulip resisteix així a paràmetres de valorització i mèrit que operen en el context de l'art, prioritzant la posada en valor de la capacitat d'agència col·lectiva. Consumir un arbre va consistir a buscar un arbre caigut, dur-lo a l'espai de Half House, fer-lo entrar per la finestra deixant fora la capçada i el tronc a la xemeneia. La idea era anar reduint l'arbre a cendra, rellevant-se per mantenir viu el foc. Van caldre 5 dies. La cendra de l'arbre a l'exposició presenta les restes d'una convivència i fa entrar en escena una agència que no es pot identificar. Les escenes es tanca amb el que no pot contenir. Al setembre del 1983, pocs mesos després de la seva exposició a la Capella, Ocaña celebra les festes de Carnaval a la seva ciutat natal, Cantillana, província de Sevilla. S'havia confeccionat per a l'ocasió una disfressa de sol que durant la celebració es va cremar i li va provocar ferides que li van agreujar l'estat de salut i van produir-li la mort. El grup de la Rosa de Vietnam, l'activitat de la qual comparteix i preserva la memòria d'Ocaña, va llançar fa poc una campanya de crowdfunding per restaurar el sol que ara es presenta a la capella. El sol d'Ocaña fa d'eco invers o d'imatge en negatiu de consumir un arbre. En un cas, la cendra és la resta de plegar-se entorn del foc i, en l'altre, el motiu per ajuntar-se i restaurar el que provoca el foc. Ve de gust prendre's la llicència poètica de dir que els anima la mateixa calor, emprant el títol de l'escultura Same Heat, de June Crespo. El radiador i el teixit il·lustren el centre que imanta presències al seu voltant per donar lloc a alguna cosa que excedeix la decisió aïllada del subjecte artista, quelcom que ho desborda en l'aspecte col·lectiu. Volatilitzar-se en l'agregació. Antoni Arbàs presenta en l'exposició It's Behind You, una instal·lació que mescla escultura i dibuix. La primera és una síntesi feta a disfressa de la seva investigació entorn de la pantomima. En particular, sobre Joey Grimaldi, un pallasso que va fer del clown el personatge principal de les seves pantomimes. El clown és un mudaformes, no té gènere ni participa de convencions morals. És una cuirassa o una pell, com la que penja de la capella, que permet a qui l'habiti esdevenir un altre i eludir les represàlies o els judicis respecte de les seves accions satíriques i còmiques. La disfressa, amb una presència a cavall d'allò inquietant i allò lúdic, és feta de citacions materials d'elements acumulats durant la investigació. Pelatges que al·ludeixen als mecanismes de transformació en animal, un ou que fa referència a la pràctica de plasmar i arxivar dissenys de maquillatge sobre els ous, xarxes de mercat en les quals es transporten peixos i perruques, crispetes relacionades amb l'entreteniment, o un mirall que inclou el visitant en la identitat clown com aquell de qui depèn, de qui necessita el riure. Els dibuixos que acompanyen aquesta pell fantasmagòrica contenen trets del seu procés de creació. S'hi mesclen fragments d'espectacles, no només de clown, sinó també de cabaret, de burlesc o de drac, així com pel·lícules, sèries o converses que pretenen induir un estat des del qual mirar l'escultura.
Jessie per se és un espai buit de paradigmes identitaris i de gènere. N'és la ratlladura, l'aleatorietat o aliatge, el shape-shifting. Jessie per se és un avatar que neix i viu a les xarxes socials i que manté la identitat en estat de trànsit, bevent d'influències que comprenen des del radical fairies dels 70 fins al recent Otherkin, passant per la cultura cyborg. En una mena de flash-forward accelerat, The Accelerationist Opera Act 1 de Jessie per se, més La Plebella, més Marc Pons, més Georgina Soler, reprèn tant l'univers d'Ocaña com el tret frankensteinià de la pantomima per donar lloc a la que podria ser la seva actualització performativa, fent confluir DJ set, text i cant. Está en nuestras manos aprovecharlo. Hay que inventar el futuro. Un futuro que está de algún modo inscrito en el presente. Entre Antoni Arbàs i Jessie per se, entre allò escènic com a pell tecnològica i les tecnologies com a escena fundacional, el conjunt escultòric de Carlos Sáez funciona com una resta arqueològica del joc prostètic identitari d'una altra era. És una mena de desert d'allò real de Jean Baudrillard, amb les closques d'un dins que va volar pels aires. Ara que ja no sobresalta a ningú el fet que allò real no existeixi. La resina, l'Arduino i el làser són els materials que Carlos Sáez posa en joc a la seva instal·lació Lanza de Gadamer. Una peça que qüestiona les dicotomies entre el que és llis i el que és estriat, allò mecànic i allò orgànic, l'estructura industrial i el replec rugós. És un projector de vídeo, un bosc de cablejat, un aliatge de matèries. La tecnologia, malgrat les contínues actualitzacions i reemplaçaments que se'n fan, no desapareix mai. Sobreviu de manera residual a través de la seva materialitat inherent, del centre de la imatge al fora de camp. De la mateixa manera, diuen que no és del tot cert que sigui possible esborrar un arxiu digital, que aquests sobreviuen en imperceptibles dades d'informació extremadament fragmentada. Potser els elements que constitueixen una escena, a la manera de píxels d'una imatge contingent i mutant que és impossible de fer visible i fer present, són sempre en aquesta escena. A vegades, al centre d'aquella imatge que és impossible d'obtenir. A vegades, en un fora de camp que posa en crisi els suposats caires espaciotemporals de tot context artístic. Con toda esta dramaturgia de escenas sucesivas, de entradas y salidas de obra, en realidad lo que estábamos intentando hacer era no generar nunca una foto fija.
no hacer un retrato que de repente fosilizase algo que pudieras decir esto ha sido la capella. Creo que el ejercicio estaba mucho más orientado hacia pensarlo como transición entre lo que ha sido la capella y lo que todavía va a ser. Y cuando llegamos a la última escena, lo que no podía hacer esa escena era cerrar o dar una sensación de final de trayecto. La pensamos como una especie de fundido a negro. Y entonces tiene muchos elementos o piezas que para nosotros borran cosas. Borran sobre todo perímetros, perfiles en marcos delimitados, y eso lo hacen en relación a espacio, a tiempo, e incluso borran a veces el perímetro de la agencia del artista, de las artistas. Un ejemplo de esto que puede sonar abstracto es la intervención de Luz Broto, cuyo título es Extraer las cerraduras, y que literalmente ha hecho eso, ¿no? Ha extraído las cerraduras que sirven para cerrar la puerta del espacio, y con ello ha alterado el protocolo de seguridad, el borde de protección del espacio. Otra manera de hacer borroso el perímetro de lo que nos ocupa es la intervención de Jara Rocha y Joana Moy, que lo que hace es trazar las ramificaciones que hay detrás de la web de la capella, como yendo a buscarle los arraigos tecnocoloniales a la interfaz, también como saliendo o buscando una continuidad más allá de lo que hay en el espacio. Otro ejemplo es la obra que tengo aquí detrás, que son las cenizas que quedaron después de una acción que hizo Black Tulip en Half House, que se llamaba Consumir un árbol, y consistió en ir a buscar un árbol, hacerlo entrar por el espacio de Half House y esperar a que se consumiera todo el tronco, generando situaciones de vigilia o de cuidado del fuego y de convivencia en torno a ese cuidado, ¿no? Y aquí están las cenizas, que son como el resto de esa acción. Y Black Tulip aparece en esta exposición al final porque es esa agencia, ese nombre, esa autoría que es de todas y de nadie en Barcelona, que nunca sabremos exactamente quién fue Black Tulip en cada una de sus acciones. Y me gusta mucho la relación que establece esta agencia colectiva, ¿no? Este paraguas para hacer anónimamente, con el Sol de Ocaña, que por un lado establece como un arco con la luna, que se expuso en este espacio en el 92, si no me equivoco, y este sol es el disfraz que llevaba Ocaña en un carnaval que prendió fuego, y entonces las heridas y las quemaduras de ese accidente en realidad condujeron o precipitaron su fallecimiento. Y tiempo después, una operación de Berkami, es decir, suma de agencias anónimas, un poco como en Black Tulip, restauraron este sol, ¿no? Entonces, por un lado, hay como cenizas de una acción colectiva, un sol que se restaura después de quemarse, y nos parece que es un cierre que tensa hacia lo que igual quedó fuera, ¿no? Y pienso, ahora estoy viendo, ¿no?, también el cable que tensa la pieza de Tere Racarens hacia el exterior de la capella. En realidad un trabajo que está lleno de un bagaje que ella acumuló en Mali y en Irán y que no tiene nada que ver con el contexto inmediato, pero sí igual con cosas que pasan en el barrio. Pero en cualquier caso esta especie de huida material como que atraviesa el umbral de la exposición habla de eso, ¿no? De intentar cerrar de una manera que abra.